Cristina i et porto una nova sessió de ioga i la seqüència d'avui l'he dissenyat per enfortir aquesta zona, el cinturó abdominal o core. Quan aquesta zona treballa bé, ens fa la seva funció, que és de mantenir, de faixa natural, per mantenir la postura i que l'esquena no caigui. Doncs ens dedicarem a això, a enfortir aquesta zona d'aquí. També, suposo que la majoria o alguns ja sabeu que aquí al plexe solar hi tenim el tercer chakra, que està enfocat també a la nostra força de voluntat. Si ens treballa bé aquesta zona, guanyem força de voluntat. Doncs el treball abdominal i la nostra força de voluntat. Jo estic asseguda en un bloc de ioga. Pots, si tens un bloc de ioga, també seure-hi per començar, o si no, agafa't un coixí o seu còmode, com estiguis bé. Farem unes quantes respiracions. Molt bé, doncs seu còmode, allarga la columna, pots tancar els ulls. Inspira pel nas, omple pulmons sense pressa. Buida lliure. Fes-ne dues més, inspira pel nas, omple pulmons sense pressa. Fem una altra. Col·loca una mà a la zona del pit i l'altra a la zona del melic o a l'abdomen i queda't observant una miqueta la respiració lliure. Observa'm aquesta figura, estàs còmode, assentat, assentada, asseguda. Vigila que la postura és estable i còmoda, que no estiguis patint quan estàs assegut, asseguda. Molt bé. Els isquions els notes al coixí o al bloc de ioga i la columna s'allarga amb cel. Relaxa el cap, baixa les espatlles, obre el pit. Perfecte. Observa els punts de contacte que tens amb el terra, la teva base, i deixa't anar una miqueta més aquests punts, posa't més còmode. Molt bé, i farem 5 respiracions més i prova-les de portar cap al teu abdomen. És important quan respirem que l'aire ens arribi al melic. Això ja ens està ajudant, això ja ens ajuda a enfortir aquesta zona. Si l'aire no ens arriba al melic, és molt probable que ens quedem més tancats, caiguem. L'aire ha d'arribar fins al melic. Prou. Omple pulmons. Fem 4. Teu abdomen respira, fem 3. I si et costa, simplement omple els pulmons sense pressa. Fem les dues últimes. Perfecte, fem l'última. Anem a sortir del seient i ens anem a posar de les 4 extremitats a terra. Ves deixant les mans a sota de les espatlles, els genolls a sota del maluc, deixa el cap relaxat i comença a moure el cos sense buscar cap figura, simplement mou el cap, mou el maluc costat a costat, flexiona una miqueta colzes, nota la columna,
la columna, mou, moviment, un costat i l'altre, cap, maluc, mou-te, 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 perfecte, i relaxa. Mans creixen endavant i front busca el terra, inspira. I torna amb les 4 extremitats a terra. Allunya espatlles de les orelles, creix amb el coll. Molt bé, farem la postura del gat i la vaca, el gat i el gos. Inspira, allarga còccix cap al sostre, el cap també. I al expirar, còccix, mira a terra, arrodoneix l'esquena, el cap cau i porta el melic cap a la columna. Buida l'aire aquí. Melic cap a la columna. Inspira, relaxa l'abdomen, arqueja columna tranquil·lament. Expira, buida i melic cap a la columna, cap cau. I continua, inspira. Expira, buida, cap cau, melic cap a la columna. Fem 2 més, inspira. Expira. Inspira. Expira. Perfecte. Ajunta genolls. Esquena neutra, cap relaxat, espatlles lluny de les orelles i continuem aixecant la cama dreta, tal com està la pelvis així flexionada. Inspira, la cama se'n va cap al cel, cap al sostre, el cap també, arquejant esquena. I a l'expirar acostes genoll cap al front fins on arribis i tornes a portar el melic cap a la columna. Buida aquí. Perfecte. Inspira. Obre. Omple bé pulmons. Respira còmode. Expira. Melic cap a la columna. Ajunta front amb genolls. Inspira. Expira. I en fem 2 més. Melic cap a la columna, perfecte, inspira. I queda't amb la postura aquí. No desfacis. Respira 3, empenta bé amb les mans a terra, els dits estan ben oberts. Mans actives, respira 2. I descansa. Torna a terra, posa't una miqueta més bé i comencem amb l'altre costat. Cama esquerra, tal com està doblegada, se'n va al cel, el cap també. Obre, inspira còmode. Expira, front cap al genoll, genoll cap al front, amaga melic. Buida, inspira. Expira. Inspira. Expira. Buida, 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 buida. Perfecte, i en fem 2 més. Inspira. Una miqueta més, a veure si toques genoll al front, melic endins. I queda't amb la postura. Fes 3 respiracions ben plenes aquí. Activa, melic endins, cap relaxat. Respira 3. Respira 2. Perfecte. I descansa. Pots portar el maluc cap als teus talons. Amaga braços, deixa caure les espatlles i el cap a terra, relaxa aquí. Fes un parell de
respiracions plenes i còmodes. Vale, perfecte. Tornem a la postura amb les 4 extremitats a terra. Molt bé, deixa l'esquena neutra, cap relaxat i ves portant els dits dels peus a terra. Braços actius, mans actives a terra i des d'aquí anem a aixecar els genolls, 2 dits de terra. Inspira i expira, relaxa. I continua, inspira amunt, expira, inspira amunt, continua aquí, expira. Continua amb el moviment o queda't a dalt. I respirem 3 aquí. Cames actives. Respira 2. Respira 1. La última. Perfecte. Vinga, vés estirant. No cal que les acabis d'estirar del tot, però ens n'anem a la posició de la muntanya, amb genolls flexionats que se'n van cap al pit. Vale? I queda't allargant aquí. Deixa caure el cap, mans actives, braços estirats i actius, peus estan a l'amplada del teu maluc i respira. Perfecte. Prova d'estirar una cama mentre l'altra queda flexionada i continua aquí. Allarga una miqueta més l'esquena, si és possible, còccix cap al cel, columna ben estirada. Continuem flexionant un genoll i l'altre. Perfecte, i si en tenim prou, doncs queda't amb les cames, les dues estirades. I si veus que has de descansar, que et canses massa, doncs genolls a terra i tornes a la posició del nen o de l'àsana. Vale? I si és possible, doncs continua aquí. Vale? Estem en la posició de la muntanya, fes 3 respiracions plenes aquí. 2. Allarga, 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 allarga. Perfecte, treballem una miqueta més. La cama dreta se n'anirà cap al sostre. Inspira amunt i baixa. Deixa que la cadera, el maluc, miri a terra, no l'obris. Puja tot el que puguis. Inspira, la mirada porta-la endavant. Amb el cap i baixa. I fes-ne 2 més. Inspira. Expira. Queda't a dalt. Inspira. Una més. I baixa. Canviem de cama. Esquerra amunt. Inspira. No obris maluc. Mira endavant. Expira. Comptem 3. Inspira. Expira. 2. Endavant, allarga la columna i queda't amb la figura. Respira 3 aquí. 2. Perfecte. Descansa aquí, la posició de la muntanya, o posa els genolls a terra. Inspira profund. Molt bé. Mans estan actives, recorda. Fem l'última seqüència aquí. Cama dreta s'anirà al cel, inspira. Molt bé, i ara mira endavant. Porta el pes del cos cap a les teves mans i front una vegada més. Cap al genoll, genoll, cap al front. Inspira amunt. Expira. Continuem. Inspira amunt. Expira. Inspira amunt. Expira. Fem l'última. Inspira amunt. Expira, mantenim un aquí, el que puguis.
I descansa. Allarga la columna i canviem de costat. Cama esquerra, amunt. Maluc mira cap a terra. Mira endavant amb la mirada. Braços actius, inspira. Expira, pes del cos cap a les mans, front, cap al genoll. Genoll cap al front. Inspira amunt. Expira. Inspira amunt. Expira. Inspira amunt. Expira. Perfecte, i a la propera queda't amb la figura el que puguis mantenir. Respira aquí i descansa. Molt bé, podem tornar a posar genolls a terra. Obre'ls una mica cap a fora de la colxoneta. Pots tornar a amagar braços, espatlles cauen, canvia el cap de costat, el front a terra, recupera la respiració amb aquesta postura de l'asana. Deixa't anar, respira. Perfecte, fem una respiració més. Molt bé, abans de continuar, estem fent molt treball de canells, per tant, mou una miqueta els teus canells, obre i tanca les mans, fent una miqueta de força. Sent canells, obre i tanca mans. Perfecte. Porta el canell dits mirant cap a tu, un i l'altre. Molt bé. Anem a fer una seqüència i encadenarem unes quantes figures, com quan fem la salutació al sol. Igual n'encadenarem unes quantes. Doncs allarga cap a l'inici de l'esterilla amb les mans, el front busca el terra, perfecte, i a l'inspirar arrela mans a terra, braços actius i estirats t'aguanten, aixeca maluc, busca una mitja planxa. La mitja planxa és una línia entre les teves espatlles o cap fins als teus genolls, que el maluc no estigui caigut aquí baix, aquí no volem, i molt a dalt, doncs tampoc. Prova de buscar un centre, una línia entre els teus genolls i el teu cap, i s'està treballant el core. Vale, perfecte. Molt bé, busca la mitja planxa i des d'aquí, desflexionant, colzes molt a poc a poc, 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 fins que t'estires. De panxa a terra. Molt bé, posa una miqueta més bé les dues mans i puja amb una cobra. Ara sí, separa peus a l'amplada o una miqueta oberts que estiguis còmode. Inspira, busca una cobra, obre el pit. Molt bé, i expira, torna a portar maluc cap als teus talons, front a terra i puges a la muntanya. Expira, queda't aquí, inspira. Baixes cap a una planxa, ara deixa genolls amunt, inspira, i genolls a terra. Colzes, ves baixant tot el tronc, molt bé, posa't una miqueta més bé, mans a sota les espatlles i cobra, inspira. Expira. Tornem-hi. Maluc cap als nostres talons i buida aquí, allarga. Inspira, planxa, genolls alçats.
Expira, genolls a terra. Inspira, ves baixant. Molt bé. Posa't una miqueta més bé, obre el pit, inspira, obre. I cap als teus talons. Molt bé, i front a terra i allarga. Vinga, fem les dues últimes. Inspira, planxa. Expira, genolls a terra. Ves afluixant tot el cos cap a terra, doblant tranquil·lament coses. Inspira, busca la cobra. I expira cap als talons. I amunt. Perfecte, i fem l'última. Baixa't. Genolls a terra. Baixa fins a terra, tranquil·lament, braços t'aguanten, inspira, obre. I expira. Ara uneix l'esquena i tornem a descansar. Pots deixar el front a terra i braços endarrere. Respira. Molt bé, ves deixant les mans al costat del cap, ves posant els dits dels peus a terra i ens anem a incorporar. Estira les cames, posa les dues plantes ben posades, arrel els peus a terra, obre dits i vèrtebra per vèrtebra, sense pressa, allarga la columna al cel, inspira, creix. Expira, deixa't anar. Inspira, creix. Expira, deixa't anar, abandona el cos aquí, mou una miqueta el cap, ves que sí que no, espatlles també cauen. Connecta amb les plantes dels peus, les cames t'aguanten, mou una miqueta el cos costat a costat. I quan en tinguis prou, recupera la postura. Porta les espatlles enrere i avall. Perfecte. Deixa caure el cap i fes un cercle o dibuixa mig cercles. Molt bé, deixem el cap al centre. Anem a un treball d'equilibri que vam fer a l'última classe, que vam treballar l'equilibri. Doncs farem una postura de les que vam fer l'últim dia, que també es treballa abdominalment. Molt bé. Anem deixant el pes del cos a la cama esquerra, aquesta cama ens aguanta, s'activa, però recorda, el genoll deixa que faci el seu moviment, que no estigui molt rígid, perquè així ens manté la postura si hem de caure. El genoll que no es quedi del tot rígid. Cama activa, molt bé. Allarga la columna, ves deixant la mirada en un punt i ves portant el genoll dret cap a tu. Pots deixar la mà a la cintura i respira. Que la columna estigui llarga, que no estiguis caient, mirada en un punt. Molt bé. I a l'inspirar, obre la cama dreta cap a fora i tanca. Inspira, obre. Expira, tanca. Inspira, obre. Expira, tanca. I et pots quedar en la postura, genoll obert cap a fora, i si caus doncs no passa res, ens hi tornem a posar. També podem fer les postures d'equilibri, recorda, ens agafem a la cadira o a la paret, si et resulta difícil. Aquesta postura estem treballant
l'equilibri, estem treballant la força per mantenir la figura. Ens quedem amb el genoll obert, allarga la columna, cap relaxat, espatlles també fluixes i deixa que la mirada se'n vagi cap a la banda contrària. Perfecte, ens quedem 3 respiracions aquí, plenes. Dos. I torna. Molt bé, agafa't el genoll amb les 2 mans i ara sentiràs una miqueta més el teu centre abdominal perquè puja el genoll tan amunt com sigui possible i activant aquest centre vas a tocar el teu genoll amb la barbeta o li fas un petonet o amb el nas. Més, fins que hi arribis. Perfecte, i amb control doncs desfés la figura i descansa una miqueta les cames. Perfecte, i canviem de costat. Arrela el peu dret a terra, la cama t'aguanta, obre dins dels peus, connecta amb la planta del peu. Molt bé, anem pujant el genoll amunt, esquerra, agafa't amb l'esquerra, l'altra mà pot anar a la cintura, allarga la columna, la mirada, les postures d'equilibri, doncs és molt important, ens ajuda molt a l'estabilitat. La mirada busca un punt i prova de no perdre, de no moure't d'aquell punt. Respira. I obre cap a fora, inspira. Expira, tanca. Inspira, obre. Expira, tanca. I et pots quedar amb l'esquerra obert, cames actives, allarga la columna, la mirada també se'n va cap a la banda contrària, queda't aquí, respira 3, respira 2, i torna. Molt bé, agafa't amb les 2 mans el genoll, puja tot el que puguis aquí, allarga la columna i ara amb el teu centre abdominal, més, des d'un petonet al genoll, arriba amb la barbeta amb el nas, el que puguis. Perfecte. I amb control, no caiguis, desfés la figura i descansa les cames. Molt bé, tornem a terra, però ho farem activant el nostre core. Peus a l'amplada del maluc, flexiona cames sense doblegar esquena i busca el terra amb les mans com si seguessis amb una cadira i queda't aquí allargant braços al cel, columna estirada, deixa la mirada en un punt, respira. Perfecte, i tranquil·lament ves seient més, i les mans deixa-les a terra, acompanya el maluc o cadira cap a la colxoneta, agafa't els genolls per sota i descansa. Aquí, deixa caure el cap. Molt bé, continuem amb Navasana, que també és una figura que vam fer l'últim dia, que també combina equilibri i força abdominal. Sí, la variarem una mica, les provarem de fer una miqueta diferents. Mans a sota dels genolls, allarga l'esquena, torna a mantenir la mirada en un punt important, camina cap a tu
i peus s'aixequen. Postura base. Sempre que vegis que en tens prou, doncs torna a aquesta postura i prova de mantenir sense posar peus a terra. Vale? I si és possible, aixeca peus amunt. Perfecte. Mantenim aquí, deixa anar mans. Allarga la columna. Respira. Molt bé, tal com està la nostra cama, amb els dits del peu dret, vés a tocar el terra i torna, i esquerra, i torna, inspira, torna, inspira, torna. Perfecte. En fem 3 més. Fem 2. I fem l'última. Torna. Torna i descansa. No posis els peus a terra, prova de descansar amb els peus sense tocar terra i fes una boleta. Perfecte, i continuem amb Navasana, també una miqueta diferent. Agafem posició inicial, però prova d'estirar les cames. Si no les pots estirar, continues aquí. Vale? Prova-les d'estirar i el que farem serà baixar, cames estirades fins on arribis amb control que puguis baixar i pujar. I continua, expira. Inspira. Expira, amb control. Inspira. Perfecte, i en fem 3 més. Expira, o 2, els que et vagi bé, inspira. Expira, encara que tremoli tot, és normal. Inspira. I fem l'última, expira. Inspira. I tornem a descansar, no tornis a posar els peus a terra, descansa aquí, respira. Perfecte, ara sí. Busca els peus a terra i vèrtebra per vèrtebra ens anem a estirar. A la colxoneta, terra, esterilla. Molt bé. Allarga una miqueta braços enrere, cames tiren endavant, respira. Molt bé. I amb el nostre centre abdominal, tal com estem, ens anirem incorporant. Deixa les cames estirades com estan. Aixeca braços cap al sostre, al cap, espatlles, al pit, al core, inspira molt, allarga. I expira, arrodoneix la columna i baixa vèrtebra per vèrtebra. I continua, inspira, allarga. Expira amunt, braços, el cap, el pit, espatlles, creix. I expira, baixa vèrtebra per vèrtebra. I en fem 2 més, inspira, allarga. Expira, braços, el cap, el pit, espatlles amunt. I baixa. I en fem una més, inspira. Expira, braços, el cap, espatlles, core, cinturó abdominal, treballa, creix cap al cel, inspira. I pots fer una pinça si vols que crema una miqueta de genolls. Allarguem una mica l'esquena, cap, relaxat. Estira les cames si pots, respira aquí. Inspira i desfés la postura i vèrtebra per vèrtebra tornem cap a la colxoneta i ves portant genolls al pit. Molt bé, i anem a fer l'última figura.
Tenim la columna plana, el cap relaxat, les mans, braços al costat del cos. Última figura de treball abdominal, després en farem una altra per relaxar. Vale? Anem a estirar la cama dreta en direcció al sostre, estira tant com puguis el teu genoll i estira la cama esquerra direcció a terra. Molt bé, i anem fent unes tisores aquí. Inspira, expira, canvia. Inspira, expira, canvia. Inspira, expira, canvia. Inspira, continua el teu ritme. Inspira, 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 inspira. 3, 2, 1, 3 més, 2, 1. La propera vegada que tinguis la cama dreta en direcció al cel, agafa-te-la per darrere. Deixa la teva cama esquerra a l'aire o, si vols, descansa-la. Vale? Perfecte, respira aquí. I al treure l'aire, prova de pujar la teva mà per darrere el peu, per darrere la cama, fins on arribis al cos del teu nas, cap al genoll. El core el tenim actiu. Treballa, allarga la columna. Respira 3, omple pulmons. Respira 2. Acosta, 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 acosta. I descansa. No deixis anar les cames encara. Canvi. Agafa't cama esquerra. Respira un momentet aquí. Perfecte, inspira. I a l'expirar, aixeca el tronc, puja la mà per darrere. La cama fins on arribi, si t'arriba al teu turmell. Acosta, acosta, nas cap al genoll. Respira aquí 3. Baixa les espatlles, respira 2. Pots portar la mirada cap al teu peu, respira 1. I l'última. Perfecte, i descansa. Ara sí, deixa les cames. El que podem fer és doblegar cama esquerra que estava a l'aire i acabem amb una torsió. Deixa-la anar cap al costat dret i obre el braç esquerre i el cap camini cap a l'altra banda. Abandona el cos. Respira. I torna al centre. Perfecte. Canvia de genoll, estira l'altra cama, relaxa i amb la mà acompanya el genoll cap al costat esquerre, obre l'estret, la mirada dels ulls tancats van cap a aquesta banda, pressiona una miqueta la mà aquí, respira, deixa't anar, tot el cos i omple pulmons amb aquesta postura. I pots anar tornant tranquil·lament. I si vols, deixa anar les dues cames i queda't un momentet aquí. O encararem les plantes dels peus. Obrim una miqueta cadera, obre braços, deixa la columna ben plana, enganxa la lumbar a terra, respira. Perfecte, continua aquí o deixa que les cames es vagin estirant pel propi pes del cos. Deixa anar una miqueta més cames, posa't més bé a terra, deixa que els palmells de les mans mirin al cel, al sostre, i escolta les sensacions, els teus palmells, l'energia que desprenen les teves mans. Si les tens fredes, busca't al cos.
espatlles, braços, observa la respiració al teu pit, obre el pit, deixa que respiri còmode. Observa la respiració al teu centre abdominal, melic, cintura, porta l'aire. Acaba de fer la respiració abdominal. Una més. Fluixa maluc o cadera, terra. Deixa anar les dues cames, els dos peus, una mica més al cap, al coll. Fluixa tota la cara, les faccions, el rostre, ulls, mandíbula, la pell del cap. I una miqueta més al cap per dins. Descansa. Tot el cos. Fes 3 respiracions plenes. Comença a moure peus i mans, braços, cames. Respirant, obre pulmons, allarga, t'estira, mou el cos lliurement, aquest cos et demani, que et vingui de gust, activa una miqueta extremitats, musculatura, inspira. Perfecte, si en tens prou, pots fer una muleta, descansa. Molt bé, i vés-te incorporant tranquil·lament, sense que l'esquena pateixi. Pots deixar-te anar de costat. Si vols, tornarem a agafar el bloc o el coixí per seure un momentet per acabar la classe. Seu còmode, afluixa cames i acabarem com hem començat, portant la nostra atenció aquí al melic, cintura, abdomen, centre abdominal. Deixa que respiri. Ara no tensis aquesta zona. Deixa-la anar i deixa que respiri. Porta-hi l'aire. Vale? Escolta, observa. Anem connectant una miqueta més amb aquest centre i deixa que respiri. Continua allargant la columna baixa, espatlles, cap relaxat. Fem 3 respiracions plenes. 2. Perfecte, i pots ajuntar les mans al centre del pit i acabarem amb un om per despedir la classe. Deixa que la vibració de l'om ressoni dins el cos i observa-la, inspira. Queda't observant. I podem obrir els ulls. Namaste. Espero que hagi anat molt bé la classe, que us hagi agradat, que haguem sentit bé aquest treball que hem fet abdominal. Moltes gràcies. Fins la propera.